Les atencions presencials de les urgències de l'Hospital d'Olot han disminuït un 60% des del començament de la crisi del coronavirus. Moltes de les complicacions sanitàries menys greus que podien portar les persones al servei han estat resoltes a través dels consultoris o amb una trucada al 061. Segons el centre, en aquestes darreres atencions el descens ha estat del 70%. Hi hauria diferents motius al darrere. Un factor molt important és que la gent s'ha conscienciat i fan un ús molt racional de les urgències hospitalàries i, per altra banda, també d'aquesta forma no s'exposen, no, a possibles malalties, no, i el virus en aquest cas, i una mica, no, el temor de la gent en venir, doncs, també ha fet que baixin bastant les urgències. Segons l'Hospital d'Olot, també s'ha notat una reducció important de les urgències per politraumatismes derivades d'accidents de trànsit. La menor mobilitat de la població ha fet que hi hagi un descens de més del 80%, passant de les 60 atencions per accident el 2019 respecte a les 10 del mateix període d'enguany. Des del Col·legi de Metges, però, s'alerta que el relaxament pot comportar de nou situacions de massificació del servei d'urgències. A poc es anirà recuperant aquesta activitat i probablement no tardarem gaire a dir que la gent faci servir adequadament els serveis d'urgències. De totes maneres, des de l'hospital es recorda que les persones que presentin símptomes greus no esperin a visitar el servei d'urgències per evitar mals majors, perquè els centres estan preparats per garantir l'atenció amb seguretat. Des de l'inici de la crisi del coronavirus, s'han atès 530 urgències de pacients amb simptomatologia respiratòria, un 30% del total. Es demana que, en cas d'acudir a urgències, es redueixi tant com es pugui el nombre d'acompanyants del malalt.